Bueno, doncs bon dia. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per ser aquí. Benvingudes i benvinguts. Em presento, jo soc l'Àlex Mayer, que soc secretari de residents i facultatius joves del Sindicat de Metges de Catalunya, i m'acompanyen el Marc Albiol, que és resident de tercer any de Medicina Familiar i Comunitària a l'Hospital de Bellvitge, i la Mercè Gil, que és resident de quart any també de Medicina Familiar i Comunitària a l'Hospital del Brogi, tots dos de la Metro Sud. Doncs bé, una mica la convocatòria d'avui era per explicar els resultats d'una enquesta que hem fet al Sindicat de Metges de Catalunya per conèixer una mica quin és l'estat, quina és la situació de les residents i dels residents de Catalunya. És una enquesta que ja venim fent des de fa alguns anys i avui una mica els resultats d'aquesta última edició que hem fet. Una enquesta que s'ha fet entre els mesos de febrer i març d'aquest any 2024, que ha estat amb una mostra de 767 residents, la qual cosa representa aproximadament un 20-25% de les residents i dels residents de Catalunya, de Medicina. I una mica aquesta enquesta té diversos punts, o intenta avaluar diverses qüestions, entre elles les condicions de treball i també hem volgut fer èmfasi en les perspectives de futur de les residents i dels residents. Tenim algunes dades que són preocupants, d'altres que són una mica més tranquil·litzadores, però la veritat és que anirem intentant desgranar totes elles. Faig jo una miqueta de presentació general. Ens preocupa que fins a un 70% de les residents de Catalunya es plantegen marxar un cop acabin la seva formació. És un 70% que és una qüestió d'intencionalitat, que no vol dir que efectivament després un percentatge tan alt marxin, però sí que ens preocupa que fins a un 70% es plantegin poder marxar. I fins a un quasi 40% no es veu treballar en el sistema sanitari públic d'aquí a 10 anys. Per altra banda, creiem que aquestes qüestions es poden relacionar molt, entre altres coses, però sobretot amb les condicions de treball de les residents, que és una altra de les qüestions que més ens preocupa. Fins a un 68% dels residents i de les residents defineixen com a aclaparadora i molt aclaparadora la sobrecàrrega de feina que tenen actualment. I fins a un 81% superen o diuen superar les 48 hores de treball setmanal que marquen els límits i els estàndards europeus. Creiem que aquestes són algunes de les causes per les quals els residents o les residents no pensen en marxar posteriorment. Altres coses que hem detectat o altres preocupacions dels MIR és que tenen problemes per conciliar amb la seva vida personal, més enllà de la feina. També creiem que les baixes retribucions, sobretot en comparació amb l'entorn de països europeus, pot jugar un paper en aquests resultats o en aquestes opinions que expressen els MIR. I, per altra banda, també és cert que últimament s'ha detectat molta facilitat i molta demanda de metges i metgesses a l'entorn privat, també de casa nostra. Doncs bé, totes aquestes dades són preocupants i ho serien preocupants en si mateixes, però ho són més tenint en compte que en els pròxims anys hi ha un número de jubilacions, o s'esperen un número de jubilacions molt alt de la generació dels baby boom, la generació dels anys 60, que ara els hi toca les jubilacions i que, per tant, fan més necessari encara que tots aquells, o la immensa majoria d'aquells professionals que es formen al sistema públic, es mantinguin en el sistema públic per assegurar el sistema sanitari públic català. Per altra banda, creiem també que una bona manera de mitigar aquestes opinions o de facilitar i millorar l'adherència dels metges i metgesses que acaben la seva formació seria plantejar el que hem anomenat com un estatut MIR, que seria un recull de totes les condicions mínimes garantides per tots els residents i totes les residents de Catalunya. Una mica la nostra intenció també des de Metges de Catalunya seria que, plantejant ara que probablement aquell nou govern que surti de les negociacions que s'han de dur a terme en les pròximes setmanes i mesos, plantejar aquesta necessitat de crear un estatut pels MIR, un estatut que reguli, com deia, les condicions de treball de totes les residents i tots els residents de Catalunya i que permetin fixar uns mínims que siguin atractius i que siguin favorables perquè les residents i els residents vulguin
puguin mantenir-se al sistema. Ara anirem més profundament en algunes altres de les dades que hem obtingut a través de l'enquesta i seguirà el Marc Albiol. Continuo, doncs. L'enquesta reflexa això, que la sobrecàrrega de treball és el que més amoïna els MIR. La nostra prioritat, la prioritat dels MIR, ha de ser formar-nos de la millor manera possible, no treure feina en cap cas. També reflexa que no podem descansar com correspondria entre jornades laborals i entre setmanes. Tant és així que el 40% no pot fer el mínim legal de 36 hores de descans setmanals ininterromputs. És a dir, que no es poden aturar ni un dia i mig per setmana. També el 18% diu que no té garantit el descans de 12 hores entre jornades. Això reflexa que els residents realment potser estem més per treure feina no que per formar-nos, com hauria de ser segons el nostre contracte laboral i formatiu. Amb això s'han de trencar dues idees que estan molt arrelades en el nostre sistema i també dins dels nostres propis caps, que és que els MIR no som ni mà d'obra barata ni hem d'acceptar l'explotació laboral. Som personal amb vocació i som conscients que ens estem formant i és una etapa d'aprenentatge, però també tenim vida i projectes personals de manera legítima. A més, veiem que la sobrecàrrega dels adjunts no és inferior a la nostra. Tot aquest excés de feina fa difícil la conciliació amb la nostra vida fora del contracte i reflexa altres dades, que també hem preguntat a l'enquesta i que la Mercè també us explicarà. Continuant amb el tema aquest de la conciliació que ens comenta el Marc, fins a un 77% dels residents explica que té problemes per equilibrar la feina i la vida personal. Això demostra que la conciliació durant aquesta etapa és extremadament difícil. Principalment atribuïm això, primer, que les hores que estem treballant són d'alta intensitat en quant a volum d'assistència que hem de fer. Segon, a nivell de calendari d'organització personal es produeix una acumulació contínua de guàrdies, tant setmanalment com si mires el conjunt mensual. I addicionalment a això s'espera de nosaltres que en el nostre temps lliure s'ompli de deures i altres compromisos formatius. Tot això ens acaba portant a una situació d'estat permanent d'estrès i malestar emocional per no arribar a tot, que es reflexa en aquestes dades que revela l'enquesta. Tot això porta a la dada que 3 de cada 10 residents s'han plantejat deixar la formació per aquest malestar laboral. I fins a un 37% s'han plantejat seriosament deixar la residència per motius de salut mental. També volíem parlar del tema de les guàrdies de 24 hores. Les xifres de l'enquesta una mica demostren el que ja venim denunciant des de fa temps, que treballar 24 hores és esgotador tant a nivell físic com a nivell mental i que, a més, suposa un risc pels pacients, perquè a mesura que van passant les hores a la guàrdia, les nostres facultats, les nostres capacitats es van reduint. Això ens posa en una posició molt desagradable. El sistema ens col·loca en un lloc on no podem fer bé la nostra feina, hi ha una alta exigència i una altra càrrega de pacients. A més, moltes vegades són pacients que estan greus perquè estem parlant de serveis d'urgències i això es barreja amb l'esgotament del professional. Nosaltres tenim un compromís ètic en fer bé la feina. Aleshores, això et col·loca en una posició molt estranya que, quan es va repetint en el temps, acabes cremat. En quant a dades, el que estem veient és que fins al 85% dels residents estarien a favor d'abolir les guàrdies de 24 hores. I fins a un 77% estaria disposada a canviar-ho per un format amb millor conciliació i descans, que serien torns de 12 hores, malgrat suposi anar més dies a l'hospital. I, per tant, identifiquem això com un dels factors d'esgotament més importants. Per altra banda, i perquè no tot sigui males notícies, és veritat que hem detectat algunes coses bones, que és veritat que també han estat aconseguides de manera lluitada arrel de la vaga dels MIR del 2020, de la qual vaig formar part com a part del comitè de vaga negociador. És veritat que hem detectat que fins a un 62% de les residents i dels residents no fan més de 4 guàrdies mensuals, que era una de les grans fites que es va aconseguir en aquella vaga.
i els que les fan, doncs, majoritàriament és de manera voluntària. També hem detectat un augment o diguem, una disminució de la queixa per part dels MIR de que no hi ha la correcta ràtio d'adjunt resident i això sembla que ha anat millorant en els últims anys, que era una de les grans també queixes de la vaga del 2020, i que també hem detectat certa facilitat o que els residents ara tenen com a una preocupació més baixa el fet de poder assistir o de tenir els recursos necessaris per assistir a cursos i congressos. I per altra banda, tot i això, sent una feina doncs, molt vocacional com és la nostra i així, tot i aquestes dades que reflexa l'enquesta, fins a un 87% tornaria a escollir la mateixa especialitat i fins a un 68% tornaria a escollir la mateixa unitat docent. És veritat que es detecten algunes unitats docents doncs, amb adherències molt més altes que altres i bueno, això també serien una mica les dades menys negatives. Una mica les dades de l'enquesta doncs, són aquestes. Com a Sindicat de Metges de Catalunya doncs, estem, com sempre, a favor i al costat de les residents i dels residents de Catalunya i creiem que són doncs, un dels punts dèbils, però no l'únic, del sistema públic català i que creiem que fora bo per al sistema, pels residents i per tots al final, pel país, doncs, reforçar aquests punts que detectem i aquestes condicions que al final repercuteixen de forma positiva si es milloren doncs, en tot el sistema català i, per tant, doncs, en tots els catalans. Moltes gràcies. Ara intentarem respondre a les preguntes que tingueu. Bueno, una mica el sistema català doncs, és un sistema, el sistema públic català sanitari és un sistema complex en el que hi ha diversos distribuïdors i, per tant, hi ha diverses maneres o diverses condicions que poden ser diferents. Des del Sindicat de Metges de Catalunya sempre hem defensat que tots els metges i metgesses tinguin les mateixes condicions laborals i això no només s'aplica als MIR, sinó que, evidentment, també ho pensem que ha de ser per tots els facultatius de Catalunya, però en el cas concret dels MIR doncs el que proposem és un estatut en el que hi hagi la mínima regulació de totes les condicions dels MIR. Estem parlant doncs, d'hores màximes treballades a la setmana, estem parlant de número de guàrdies màximes al mes, parlem també d'idealment un sou unitari per totes les residents, una mica que totes aquestes condicions que no haurien de ser-ho, però que actualment són una important discrepància entre residents i, per tant, també afecta a l'hora d'escollir plaça. És a dir, les residents i els residents no només miren quina és la unitat docent que aporta una millor formació o lloc de feina doncs, que quedi més a prop de casa, totes aquestes coses també, però hi ha un altre punt, que és totes aquestes altres condicions que no són iguals entre unitats docents, doncs actualment encara són motiu de discrepància i, per tant, seria abolir-les o minimitzar-les al mínim possible. Clar, de fet, no és exactament igual, però diguem que un acord de sortida de vaga sí que té una intenció semblant, que són una intenció de fixar uns mínims per totes les residents i sí que una mica va en aquesta línia. El que passa que sempre hem detectat o sempre hem vist que aquell acord de sortida de vaga, que és un acord de sortida de vaga molt positiu del 2020, fins i tot després, a l'hora d'aplicar-lo o a l'hora d'assumir-lo per part de les diferents unitats docents, hospitals, CAPs, s'assumeix de manera diferent, a velocitats diferents, etc. I una mica és anar en la mateixa línia d'assegurar aquestes condicions que siguin el més igualitàries i, evidentment, el més positives possibles per totes les residents de Catalunya. I afegir que al final l'acord de sortida de vaga no és complet, és a dir, hi ha alguns temes que sí que es van treballar i es van millorar, però, per exemple, les hores de jornada setmanal no es van establir. I el tema que comentava l'Àlex del salari igualitari per tothom, tampoc. Llavors, una mica per aquestes vacants també, fer una cosa més completa, seria la idea.
Sí, no sé si heu detectat en alguna especialitat que s'agreugin aquestes malestar que hi ha. Sobretot eren especialitats quirúrgiques o medicoquirúrgiques les que més incomplien les condicions bàsiques de salut dels treballadors que hem parlat, no? De les jornades de descans intersetmanal i interjornada. A part de les hores també màximes al mes. Tot això és un nucli, un hotspot quirúrgic, mèdic-quirúrgic. Jo crec que també hi ha bastant de debat entorn de l'especialitat de família. Penso que el nucli principal de malestar en el cas de família no ve tant durant la residència, sinó més en el que passa després de la residència, en el que serien les condicions dels ambulatoris de primària. Crec que hem de ser justos i considerar que durant la residència el problema principal i les persones que estan en pitjors condicions moltes vegades són els companys que estan a hospitalària, amb el que diu el Marc, sobretot de quirúrgiques i medicoquirúrgiques. En aquest sentit també és important, perquè sí que és veritat que parlem d'una enquesta MIR, però mirat amb una mica de perspectiva de sistema, evidentment som conscients que un dels problemes que estem tenint i que surt cada dia a les notícies, que són les places que menys s'agafen, les places que més s'abandonen posteriorment i que moltes vegades també els residents, un cop acaben la seva formació, tampoc es queden en els seus CAPs o ambulatoris, parlo de la formació de família i medicina comunitària, doncs creiem que aquest és realment un problema, però com diu la Mercè, moltes vegades no és una qüestió només dels 4 anys de l'especialitat, o sigui, els 4 anys de formació de l'especialitat, sinó el desencís que provoca ja veure com els teus companys, els adjunts, les condicions en les que treballen, i per tant molts d'aquests residents doncs, ja no es plantegen agafar aquesta especialitat, molts d'aquests residents abandonen aquesta especialitat i molts d'aquests residents, un cop acaben l'especialitat, doncs no es plantegen quedar-se al sistema públic o almenys no treballant com a metges de família, perquè recordem que també és una especialitat molt transversal i que els permet treballar en altres llocs de treball, sobretot actualment als serveis d'urgències tant d'hospitalària com d'extrahospitalària. Tenint en compte l'horitzó de relleu generacional que es preveu en els propers anys, n'hi hauria prou amb aquest estatut de residents per garantir aquest relleu generacional? I si és que no la resposta, que entenc que és que no, quines accions més creieu que s'haurien d'impulsar per tal de garantir-ho? Gràcies. Em complementa després l'Àlex, però no és suficient. És a dir, també necessitem professionals mèdics i estan venint també d'altres llocs d'arreu del món, que també és inevitable, i el que s'ha de fer és garantir que els metges extracomunitaris tinguin també les competències per tractar el millor possible els nostres ciutadans. Més que res és això, més enllà d'això. Clar, aquí hi ha diversos temes, efectivament. No, per parlar també de diferents accions que s'han dut a terme des de, en aquest cas, diferents governs. És veritat que el govern de la Generalitat fa uns anys va posar un plus per als residents que són de metge familiar i comunitària en funció de l'àrea en la que treballen, més alta com més lluny de Barcelona és. Aquestes són mesures positives, però pensem que un sistema com un estatut MIR que reguli exactament les condicions i, evidentment, les millori és una primera passa. Però després tot passa també, perquè al final, com deia, la residència doncs, són 4 anys, que són 4 anys que no són ni molt menys despreciables i que han de ser en les millors condicions possibles, però després treballaràs doncs, durant quasi 40 més i aquests altres 40 anys han de ser amb unes condicions que també siguin adequades i favorables. Al final, les places no són moltes les que queden buides, és cert, però cal no només concentrar-nos en aquest punt, sinó també concentrar-nos en el punt de que després de 6 anys de carrera, un any com a mínim per estudiar el MIR i 4 anys més d'especialització, en molts casos tot plegat en el sistema públic, parlem de com a mínim 11 anys per formar un metge especialista, cal que aquests metges especialistes doncs tinguin interès i tinguin incentius per quedar-se a treballar al sistema públic de salut, que és el que necessitem, efectivament, com comentaves, pel tema de relleu generacional. L'altre tema que també sona sempre és l'augment de places, no? Tant de les universitats
com de les places MIR. I parlant d'un govern, en aquest cas central, sí que és veritat que en els últims anys han augmentat molt les places MIR o han anat augmentant, i això és positiu, creiem que ha d'anar en aquesta línia, o en tot cas la línia no pot ser només augmentar les places de les universitats, perquè si després no augmentes les places MIR, doncs et trobes que l'embut l'has desplaçat a un altre punt. I això, com deia, és positiu, però el mateix, augmentar les places sense millorar les condicions laborals o sense afavorir que aquests professionals es quedin al sistema, doncs et trobes amb un problema que l'has desplaçat i no l'has acabat de solucionar del tot. Sobre els plusos que ara comentàveu sobre incentivar a agafar places de medicina familiar i comunitària, creieu que han sigut efectius aquests plusos? Perquè també han quedat places vacants o es comenta també que no són del tot coneguts, i si creieu que s'haurien d'ampliar a d'altres especialitats o només per arcs? Què tal? Doncs s'ha mantingut una mica en el temps aquest dèficit, però sí que potser ha pal·liat una mica l'efecte. És a dir, que si l'efecte era exponencial, ha sigut un creixement lineal. El que sí que aquest incentiu, per exemple, hi ha un parc de residents en actiu que no l'ha rebut. Els R3 i R4 que estan en actiu, aquest plus no l'han rebut. Això també crea un greuge comparatiu entre promocions de residents. Això també és un tema interessant. Però ha sigut una mesura que des del govern es va fer per intentar això, retenir els residents i que fomentar que el resident triés zones que no es triaven més tradicionalment, que estan quedant més buides, com poden ser zones més perifèriques a l'urbana, com és el nostre cas de la metropolitana sud. I sí que hem vist que potser no s'han quedat tantes places vacants com s'haguessin quedat sense aquest incentiu. O sigui, sí que valorem la intenció que hi havia darrere d'això, però és veritat que és una petita solució per un problema que és molt més gran, no? Al final, perdó per la paraula, però posar aquest carmelet pels residents per intentar que escollin places està bé, perquè al final s'estan cobrint places que d'altra manera seria més difícil de cobrir. Potser pot fer que algú es decanti per agafar una plaça en una zona rural en comptes d'una zona més urbana, el qual és una cosa positiva, però no sé si ens soluciona el problema, perquè quan tu acabes la residència les condicions dels ambulatoris són les que són i no sé si això ajuda a garantir que aquesta persona es quedi en el sistema sanitari després. Genera dubtes, és veritat que és una mesura nova, també falten dades en aquest sentit de veure com evoluciona o si realment està servint d'alguna cosa. Nosaltres ho celebrem, però també ho posem en dubte. Contestant l'altra part de la pregunta que deies, no? Sobre si s'hauria d'extendre a altres residents, etc. Clar, és el que deia també el Marc. Aquesta mesura, quan es va fer, es va implementar per la nova generació que s'incorporava en aquell any, la qual cosa implica que els residents que ja estaven en aquelles mateixes unitats docents no ho van percebre, amb la qual cosa ens trobem amb que residents més grans que residents altres més petits, els grans estan supervisant els petits amb un sou més baix, perquè aquest incentiu no va arribar. Des del sindicat això vam posar, des del primer dia vam mostrar el nostre rebuig en què s'hagués aplicat d'aquesta manera i no s'hagués aplicat per tots els residents o per totes les residents com a mínim de família, i és veritat que creiem que el sistema, precisament pel mateix que dèiem abans, que les condicions han de ser el més semblants possibles, creiem que el sistema no hauria d'anar per aquí. El sistema hauria d'anar per incentivar realment després que aquests residents es quedin a les seves unitats docents. Durant la residència, assegurar tot el que hem dit, assegurar la conciliació familiar, assegurar que no facin més hores del compte, tenir uns sous, evidentment, que siguin dignes, però que creiem que és el conjunt de totes aquestes mesures el que fa que, per una banda, no es quedin o no es quedessin places de residents de família o del que sigui buides, i, per altra part, que aquests residents posteriorment es quedin treballant al sistema. Com que la solució real és molt més complexa i àmplia que aquest complement que han proposat. Sí, trasllado una que han fet des del xat. És l'Àlex Gutiérrez de l'agència EFE i pregunta
que si es nota l'augment de la demanda per part dels centres sanitaris privats. Com pot afectar, com està afectant això al sistema públic a l'hora de retenir els residents un cop obtenen el seu títol d'especialista. La veritat és que és una qüestió que tampoc tractem de forma àmplia en aquesta enquesta, però sí que és veritat que dona la sensació, això caldria mirar-ho de forma més concreta, de forma més específica, sí que dona la sensació doncs, que quan acabes la residència hi ha cada cop més, doncs, en aquest cas hospitals, però no només hospitals, sinó clíniques i altres sistemes sanitaris que criden o que fan crida dels residents que estan acabant. La veritat és que mentre en altres anys o anys enrere era més complex o les condicions de la pública eren prou atractives com perquè això no fos un gran imant d'atracció d'aquests nous adjunts, ara dona la sensació que cada cop més doncs hi ha molts residents que acabant la seva formació doncs es passen a aquest altre sistema, al sistema privat. Pensem que el sistema públic segueix sent un sistema que evidentment doncs és el principal proveïdor de sanitat a Catalunya, és també no hi ha cap tipus de competència en quant a formació, en quant a publicació d'estudis, en quant a realització de ciència, però sí que és veritat que si les condicions doncs segueixen empitjorant, doncs aquest pol d'atracció, diguem, aquest imant d'atracció que és tot el sistema privat o concertat de la sanitat, doncs cada cop ho tindrà més fàcil per captar nous adjunts que acaben d'acabar la seva formació, que és sobretot aquells que van a buscar, perquè aquell que ja està en un lloc de treball més assentat durant més anys, doncs moltes vegades és més difícil que canviï de sistema. Vale. Vols fer alguna pregunta o no, Susana? No. Vale. Doncs, no sé, si no hi ha més preguntes, algú altre? Vol fer alguna pregunta des de fora, des del xat? Hi ha 13 persones, vull dir que... espera, que crec que sí. Vale. Demanen, sisplau, que digueu els vostres noms, el Marc i la Mercè, i on treballeu i tot plegat. Us presenteu. Jo sóc el Marc Calviol i Perarnau i treballo a la Metropolitana Sud, a l'ICS, a l'Hospital de Bellvitge. R3 de Medicina de Família. Família, sí, perdó. Jo sóc la Mercè Gil i Bofill, treballo també a la Metropolitana Sud, a l'Hospital Moisès Broggi i a l'Ambulatori Florida Sud, R4. De Medicina Familiar, sí. Vale. Sí que hi ha una pregunta que és sobre la retenció o la fidelització dels MIR un cop acabant la residència. Si tenim dades de quants marxen o quants es queden al sistema després d'acabar la residència. Sí. L'enquesta també anava encaminada en aquest sentit que no hi havia dades clares al respecte, no? Però el que volíem saber era una mica el marc mental dels residents, que sí que notàvem que sabíem que s'estava canviant. Dades similars a aquesta que pregunteu, us podríem preguntar les col·legiacions, una mica per motiu i tal, però que el sindicat no se'n disposa d'aquestes dades. Sí que hi ha alguna de les dades que sí que coneixem. És veritat que, com dèiem abans, el sistema públic català doncs, és complex per tenir diferents proveïdors, però sí que sabem que de l'ICS fins al 50% dels residents es queden en les seves unitats on han fet la residència. Això no vol dir que l'altre 50% marxi del sistema completament, perquè podria ser que marxessin a l'altra part del sistema, que seria el sistema Siscat, i és difícil de conèixer exactament quants residents són els que marxen. Les dades també dels que demanen la col·legiació estrangera, doncs sí que
són uns números que no està malament, però els que acaben marxant són més pocs, són més poquets, però dades més concretes la veritat és que és difícil de saber tal i com és el sistema i que almenys nosaltres doncs, no les disposem. En tot cas, pensem que, evidentment, doncs el CatSalut o el Departament de Salut crec que hauria de veure realment quins són els números en aquests sentits i afavorir, no? O posar el focus allà on es detectin que hi ha els problemes més grans. Alguna pregunta més? Jo diria que no. Vale, doncs moltes gràcies a tothom per venir i ens veiem a la propera.